I mentrestant, les obres de l'estadi de Sant Moix Condony continuen a bon ritme. Aquesta segona fase està centrada en la remodelació del fons nord. I avui ens han deixat veure tota l'obra de ben a prop. Allà és José Perelló. José, bon dia. Conta'ns com ha anat aquesta visita. Bon dia, Marta. Aquí som, ben equipats. La fase 2 de Sant Moix va per bon camí i complint amb els terminis inicials, s'espera que estigui acabada abans de l'inici de la pròxima temporada. Avui, com dius, hem fet un petit tour per aquest fons nord. Aquesta graderia que tenim aquí darrere s'acostarà a la gespa fins a 45 metres. A més, es millorarà l'accessibilitat a l'estadi i als seients per a persones en mobilitat reduïda. En total, seran 3.000 localitats en aquest sector del camp. Però aquesta millora de l'estadi de Sant Moix no serà només a nivell intern de l'estadi i de cara a l'aficionat al futbol, sinó també, com ens ha explicat l'arquitecte del projecte, Izaskun Larzábal, serà una millora de l'exterior de Sant Moix, que pega en aquesta zona que dona el Camí dels Reis, perquè serà, entre altres coses, es disposarà d'una zona comercial, es millorarà l'arquitectura i hi haurà una nova tenda del club, restaurant i, sobretot, han destacat que serà una zona més oberta de cara al ciutadà i a la ciutat. Con lo que esperábamos, ya acabamos la tribuna este en tiempo. Se empezó con un poco de retraso, pero empezamos y bien planificados para que la obra del fondo pues esté acabada al inicio de la temporada y que bueno, pues que podamos tener esa gran grada, ese gran fondo que todos queremos tener, ¿no? Y bueno, yo creo que va a ser un cambio muy importante. Y en último lugar está la transformación de la fachada Camins del Rey, que es una transformación urbana donde ya además conseguimos también un poco que la ciudad note esta obra en positivo, amabilizando el edificio, abriéndolo a la ciudad, dándole otros contenidos en esa fachada.